Estem aquí al hall de l'hotel oficial del campionat amb el Marc Pera, amb l'Ivan Cano i amb l'Anna Bonals, que són els responsables col·laboradors de la botiga que té la federació aquí a l'entrada. Nois, com us està anant, Marc? Doncs molt bé, molt agraït perquè aquest any hi ha una molt més bona organització i molt més personal, que això fa que l'èxit sigui encara més rotund que altres anys. Molt bé. Ivan, què teniu per aquí? Explica'm. Bueno, tenim bastanta varietat de samarretes, polos i bastants llibres interessants d'estratègia i de finals. I, bueno, a part del merchandising típic de les cantimplores i les cartes de la sort, i, bueno, tasses, taulers d'escacs, bueno, molta varietat i molt contents aquí a la tenda. Molt bé. Anna, surten els números o no surten els números de moment? No es porto jo els números. Toma, esquivada, no? Molt bé. Marc, quin és el producte que té més èxit? Doncs les samarretes, la samarreta del Campionat d'Espanya i també les cartes de la sort, que són una gran eina educativa que jo com a monitor d'escacs he comprovat que són un gran èxit. Llavors, jo destacaria principalment aquests dos productes i el que més m'agrada a mi per això són les samarretes del programa Escacs a l'Escola, que em semblen molt interessants. Juntament amb el seu lema d'observo, penso, jugo, que està al darrere, il·lustrat amb unes icones que són genials. Molt bé. Ivan, tu has quedat alguna cosa de les que hi ha aquí? O et quedaries alguna cosa? Doncs jo si em quedaria alguna cosa seria algun llibre d'escacs, l'estratègia, per exemple, del Gelfand, com es deia ara, la toma de decisiones, per exemple, jo em quedaria una cosa així. Molt bé. I Anna, l'experiència, tots tres us ho pregunto això, l'experiència bona, hi ha moviment, no? Vull dir que avorrir no us avorriu pas per aquí. Sí, hi ha molt moviment, sobretot jo que em dedico a fer les fotografies nen per nen, que les podeu totes gaudir a la pàgina web de la federació i espero que us agradi molt. I molt ben fetes, a més. Molt bé, repetireu l'experiència? Jo sí, jo treballo a la federació, així que no em queda més remei. Molt bé. Doncs nois, moltes gràcies i enhorabona per la feina.